Nois? Vale, pues moltes... Bueno, començo sense ell. Moltes gràcies a tothom per ser avui aquí, gràcies per invitar-nos. Jo soc Albert, de Patos Formes, però també soc de Bronca, que és una associació cultural de Lleida, i hem vingut pares de l'associació cultural, i de fet després el com de Capital Casal és de Bronca. Però jo avui vinc de Patos Formes, que és un petit projecte que tenim de Splatterpunk i horror extrem amb el Sergio Set, el que alguns no en sabeu, que hem mencionat abans de l'Imperi Cataclà. Llavors això, Patos Formes és una editorial que es dedica a l'Splatterpunk, que qui no ho sàpigui, és un gènere dedicat a la violència nascut als 80 amb exponents com el Clive Barker, el de los Cenobitas, més o menys, no? I és una sèrie de, diguem que és violència i una mica de contracultura, i també hi ha la part de l'azotomismo, d'autogestionar-se, moltes editorials d'aquestes són autogestionades. Llavors, amb el Sergi vam començar traduint a l'Edward Lee, que és un senyor molt conegut de Splatterpunk dels 80, que ha escrit fins ara, no? I a diferència del Jack Ketchum, que va morir. I llavors, dins del projecte aquest, des de l'inici, amb un llibre que es diu Les Mines Nice, vam pensar d'apostar i treure coses en català, perquè és l'idioma dels dos. Llavors hem anat tenint coses en català, com durant aquest any i pico teníem la sèrie de No fàstic i vents de merda, que eren uns llibres, són iguals d'alts que aquests, però més curtets, i allí s'explicaven les aventures del detectiu LSD. I durant un any i pico hem estat amb això, i després també entre pallars cretàssic del Sergi, no? Llavors, com neix la idea abans de compilar-ho? Neix la idea de, primer, dels bolsilibros de Bruguera, la idea de llibres petitets, aventuretes, literatura pulp, d'anar amb molta acció, d'anar per casa, no? I després dels llibres de Cordill, com el de Stephen King, La Milla Verde, que els van treure per fascicles. La Milla Verde està pensat per ser com una sèrie i després està publicat tot sencer, com una sèrie. Llavors també una inspiració de dir, anem a intentar fer una sèrie. Jo tenia els meus dubtes de fer una sèrie en català, perquè Editorial Cerbero, que és molt més gran, va intentar fer una sèrie en castellà i no els hi va sortir bé, i vaig dir, potser les sèries literàries no és el format definitiu, però ens ha funcionat, la recepció pública ha estat molt bona, i llavors estem molt contents amb la idea d'haver tingut la sèrie, no? Llavors, darrere de la sèrie estem el Sergi i jo, que som els editors, però som els autors, però ens amaguem amb el nom de la càfila crata i hermètica catalanesca. Per què ens amaguem? Primer, per tenir més llibertat creativa i si algun dia el treball... És que hi ha autors de Splatterpunk que han tingut problema per la gestió de l'Splatterpunk i les seves feines. A un de Splatter Western el van fer fora l'any passat per un comentari de Western que es va malentendre, vamos. I llavors, així, jo tinc una carrera com a periodista també, vam dir, volem treballar sense cap mena de línia roja, perquè com a editors no tenim línies roges i com a autors tampoc en volem tenir, i a més també volíem treballar en equip, que està William Burroughs, que és el de Texto Yonki, i està el seu mestre, que és Brian Gisin, parlava molt de la tercera mente, que la tercera mente no és més que la unió creativa de dues persones treballant, el resultat que surt quan dues persones treballen juntes, no? Llavors també per invocar una mica també aquesta sensació de que no només eren dues persones treballant juntes, sinó que del treball surt una tercera cosa, també volíem utilitzar un nom artístic com el de Càfila. Jo he treballat amb molta gent a quatre mans, vaig treure un llibre amb el Roberto Bartual, ara he tret un llibre amb el Weldon Penderton, un western gay amb niños gratis. Treballar amb el Sergi és molt fàcil,
té sempre moltíssimes idees, o sigui, és una màquina d'idees i a més és molt postmodern escrivint ell, molt de constructiu i sempre té conceptes o barreja conceptes per crear-ne de nous de manera molt suggerent. I teníem un Excel que ara no sé on està, la veritat, i amb un Excel acumulant tota la informació de la sèrie per després que tot quadrés i després ho explicaré. La sèrie hi ha moltes conspiracions alhora, com a la realitat, que hi ha moltes conspiracions alhora. No volíem que fos el típic llibre d'una sola conspiració, és com el llibre Illuminatus, que n'hi ha moltes. I ara he perdut el fil, no sé per què està explicant les conspiracions. L'Excel de l'Excel del Sergi, gràcies a l'Excel. Gràcies a l'Excel vam poder gestionar de les conspiracions que quadressin tot, la farmacèutica que utilitzava, la farmacèutica, totes aquestes coses, el nom de la moto, perquè el protagonista d'una moto conserva tots els detallets que suposo que altres puestos ho faran amb Excel més pros o amb altres programes, no sé com faran, nosaltres ho fem amb Excel. Llavors, us he explicat la idea, us he explicat el format, el protagonista, l'LSD. L'LSD és un detectiu, però a més és el detectiu que sempre... O sigui que jo als 18 anys, bueno, 18, estic pensant, potser als 20 anys, vaig treure una novel·la negra que es deia Boècia i vaig dir que no trauria més novel·les negres perquè estava fart de... Em semblaven molt bàsiques, em semblaven... Bueno, no sé, és un prejudici. A més, com el meu pare és molta novel·la negra, és una mica de rebeldia d'aquesta tonta. I llavors vaig dir, no fem més novel·la negra. Però amb l'LSD sí que ve de gust perquè és un detectiu que li pot passar de tot en tot moment perquè té poders, el pots matar molts cops perquè té poders de regeneració com el Lobezno, és un toxicòman, és tan bé com els detectius aquests de Barton Montalbán, que es coneix perfectament el seu barri. És una barreja de tots aquests detectius i venia molt de gust fer-ho. És una barreja de John Constantine, de Hellblazer, d'Alan Moore, tots aquests detectius també amb poders esotèrics. I el protagonista és això, l'LSD, no? Algú controla el temps, si va bé el temps i tot això? No ho sabem, tu veus. És que ara m'estic donant compte que potser tinc moltes coses apuntades, però... Fes. Jo ho he fet. I llavors, quines són les col·leccions? Era Lo Fàstic i Vents de Merda. Vents de Merda era la que escrivia el Sergi, que ell s'enfrenta a una conspiració dirigida per Gaudí i l'han de bicol·locar, o sigui, el divideixen en dos per estar a dos puestos, que és una cosa que faria el Sergi per complicar la narració, ficar dos protagonistes alhora, el que coneixeu sabeu que és una cosa molt seva. I Vents de Merda va per aquesta línia i després també surt de fons del Camp de Grèvol, que és com la versió marina de Camp de Bànol, que és on viu el Sergi, no? I ha de fer un viatge a Camp de Grèvol, on hi ha com sectes dedicades a l'horror còsmic, i això Vents de Merda. I Lo Fàstic, que puc parlar una mica més perquè l'he escrit jo, jo crec que això ho he explicat moltes vegades, però ho torno a dir. Existeix una novel·la que es diu El Asco, de Horacio Castellanos Moya, que és una novel·la per la que el van fer fugir d'El Salvador perquè el perseguien els militars. I és una novel·la que és tot un monòleg, no, és un monòleg, sí, parlant de Sant Salvador sense filtros. Una mica com la idea aquesta que us deia abans de voler escriure sense filtros perquè no teníem ni l'editor ni els autors. Llavors, sempre jo he entrevistat 2 cops a Horacio Castellanos Moya i molta gent li ha comentat la idea que jo vull fer un asco al meu país, per poder parlar amb tranquil·litat del costumisme al que estic acostumat, no? Llavors al final vaig aconseguir fer un asco, però no és un asco que és un monòleg interior, sinó que és una sèrie
i parlen d'un llibre que es diu Lo Fàstic, que sí que està escrit en monòleg interior, però del que només surten fragments. Així que he aconseguit fer lo de l'asco a la catalana, però en passar-me. I el llibre, que lo de la tècnica del monòleg, està copiat de Thomas Bernhard, que no sàpiga és un autor austríac, molt influenciat per autors com Félix d'Azúa i gent d'aquella generació. Va ser molt important Thomas Bernhard, les traduccions que han sortit, perquè a vegades entren una cadència i entren unes repeticions i busca que tingui una melodia al text. I també volia jo, almenys a la part de Lo Fàstic, que tot el que he llegit de Thomas Bernhard, reflectir-ho. Que a part d'amor per Catalunya, amor pel personatge català, hi ha amor per treballar amb el Sergi, hi ha amor per altres tipus de literatures i intentar adaptar-les i fer-les nostres, o almenys fer-les meves. Després hi ha el que he dit de les conspiracions, que la inspiració és el llibre Illuminatus del Robert Anton Wilson, que Robert Anton Wilson era un filòsof fumeta i té un llibre amb totes les... perquè treballava per a Playboy i la gent li enviava cartes i va reunir totes les cartes i va escriure Illuminatus amb totes les conspiracions possibles. I una mica també volien que passés com a Illuminatus, que tu obres i hi ha 20.000, hi ha una farmacèutica, el Josep Pujol, la llibreria Finestres, tota una sèrie d'institucions amb els seus plans i tots alhora conspirant. I això era la sèrie i res, la vam acabar farà potser mig any, que vam acabar amb l'últim Vents de merda, que es diu LSD molt al final, però no passa res perquè l'LSD té poders de regeneració. Llavors vam dir, fem un òmnibus perquè els autors d'Esclater Punk ho fan. Un autor que vam publicar en castellà que es diu Sheryl Moore treu novel·letes curtes i cada X temps treu uns tomos que es diuen Made Flesh de recopilació i l'Edward Lee també tenia dues novel·les que es deien The Pig i The House i va treure una tercera recopilant-ho tot i llavors quan feien els Esclaters vaig pensar potser així fa que la sèrie trobis nous lectors, els que no s'han enganxat fins ara i els lectors que estan enganxats vam dir, posarem material extra per animar-los. Una pregunta que volia fer, perquè jo a vegades m'he perdut. Teníeu dues línies, no? La de Lo Fàstic i la de Vents de merda, oi? Sí. Llavors, amb aquest òmnibus... Està tot. Però s'intercalen les dues o estan una i una? És que no sé si les dues estan primer els 3 números de Lo Fàstic i després els 3 números de Vents de merda. Però són com dues històries diferents? O les dues... Són dues històries amb els mateixos protagonistes i alguns secundaris. Però vull dir, no és que una... No és que com t'ho diria? Que es matxabrin les dues amb una sola història. No és com lo de It, que són dues línies temporals que es barregen, no. Són dues històries. Dues històries simplement que són omnibus i són històries, entenc, que autoconclusives. Sí, cada volum es podia llegir autònomament i ara es poden llegir un després de l'altre. Llavors vam dir de posar material extra, llavors sempre ens passa el mateix, que ens il·lusionem amb el material extra, i jo vaig dir, faig un conte, ara en faig 2, ara en faig 3, i el Sergi va dir, si tu fas 3 contes jo faré una novel·la curta, i al final se'ns en va anar moltíssim, potser hi ha, no sé, 30.000 paraules de material extra, quasi un llibre més en material extra, que hi ha una novel·la curta que es diu Neve i Hiela, destí de merda, que l'ha escrit el Sergi, que recupera a un dimoni de l'inici de Lo Fàstic, que a l'inici de Lo Fàstic surt un personatge que es diu Nevirós, que és un dimoni que surt a l'obra poètica Cirlot, que és com un dimoni de Barcelona. Llavors jo l'havia fet d'aparèixer al primer número de Lo Fàstic i el Sergi amplia l'univers, li crea una genealogia, li crea problemes familiars, amplia tot el tema del dimoni i ho barreja amb l'LSD
I jo als meus contes hi ha una mica de tot. Hi ha un conte que és una broma amb la Juana Dolores i la de Feu Quadres, que és com una mica de costumbrisme català. I després hi ha un parell de contes que són el que us ha dit el Thomas Bernhard, que si hagués fet exactament com Thomas Bernhard en els números de l'Ofàstic, la gent hagués pensat que hi havia un error al llibre, perquè els originals d'anagrama repeteixen moltíssim. I llavors me vaig contenir amb lo de les repeticions. Però a l'hora d'escriure contes vaig dir, es veurà clarament que no és un error, es veurà que s'ha fet a propòsit, i als contes puc copiar millor l'estil de Thomas Bernhard i entrar en aquestes cadències i musicalitat que trobo molt interessant a l'hora d'escriure. Això són els extras. La coberta aquest cop l'ha fet el Ximi, que està allà, és una coberta màgica perquè cadascú veu el que vol. I bueno, de moment hem matat a l'LCD, no l'hem matat perquè no pot morir, però l'hem matat en plan, bueno, portem 2 o 3 anys des que vam començar, ho deixem per aquí, ho recopilem tot, qui vulgui tenir-ho té tot, i ara dins del mateix univers d'Horror Foll en català, que és una barreja com de costumisme, horror còmic, splatterpunk, doncs els dos, tant el Sergi com jo, estem escrivint noves coses. Ell està escrivint un llibre de microcontes que es diu Satireses, que passa a Camp de Grèvol, crec, perquè no l'he llegit encara, me culpa. I jo faig sobre un psicòpata, una espècie de true crime a la catalana. I el que vull dir és que seguirem escrivint aquest gènere, perquè ens ha agradat. Veus, m'oblidava d'això. L'any passat l'Ecart va guanyar, ara no sé quin premi, el nom del premi, per un àngel cruel, l'Itineu molt merescut, però jo crec que també és símptoma de que la gent el terror en català li entra, que la gent vol llegir terror en català, el que passa que no n'hi ha tant com voldrien, no? I llavors d'això m'he donat compte amb tota l'experiència de publicació del llibre i tots aquests anys, i per això volem seguir escrivint terror en català, no? Perquè creiem que hi ha una demanda. I ja està, ja acabat. No tenia tantes coses com semblava. Si ho he entès bé, heu recopilat 3 números i 3 números aquí. Són històries que no estan creuades. No estan creuades, però comparteixen protagonistes. I a més heu afegit uns extras. Aquestes històries que ja es havien publicat en les revistes que has dit abans, han estat revisades o són íntegrament tal qual estaven? Bueno, les hem tornat, com que revisem el llibre sencer, revisem el text, després el maquetem i després el tornem a revisar. No, però em refereixo que un cop vas publicant, quan ho juntes tot, potser pots trobar que hi ha petits errors d'incoherència o tal. Això ho va trobar m'he oblidat, mira, veus? El corrector és l'Enric Bassegoda i ja l'Enric molt sàviament trobava coses que no quadraven i ens ho han anat arreglant ahir una mica. Ja heu aprofitat i ho heu acabat d'afinar el tema. I aquí ho heu recollit tot, ja heu afegit aquestes 30.000 entre en Sergi i tu per completar l'òmnibus. Exacte. Sabeu si hi ha algú més a part de vosaltres que es dediqui a fer splatterpunk en català? Jo només sé. Som únics i inigualables. Lo millor de lo millor. Pues, si no hi ha més preguntes, passarem al capità Carràs i després estarem venent.